comentar vostè que és possible que hi hagi alguna clau política que expliqui que els socialistes estiguin dilatant la distribució de la clau de l'or. Si pot concretar més quina creu que pot ser aquesta clau política, si pot estar relacionada amb el fet que dins mateix del Partit Socialista hi ha veus, s'ha dit aquesta setmana, la senyora Chacón insistint en deixar molt clar que la proposta que hi ha sobre la taula per part de Convergència i Unió i altres partits és molt insatisfactòria i diguéssim no respecta la veritat. Vostè és més bon periodista que jo polític, però ja he dit també en la meva primera intervenció que per nosaltres primava, per sobre de qualsevol altra circumstància, anàlisi o opinió, aconseguir un acord. Per tant, no és el moment d'entrar en confrontació política amb el PSC. És moment de continuar tenint la mà estesa al PSC, és moment de recordar-li al PSC que tots, com deia abans, hem fet esforços, tots hem deixat part dels nostres posicionaments, tots hem canviat per tal d'intentar aconseguir el màxim consens possible, aquelles majories més àmplies possibles de les quals parlava el president de la Generalitat al llarg de la campanya electoral, que també constava el document Compromís de Convergència i Unió d'aquesta campanya electoral, i si tots ho hem fet, demanem que també ho faci el Partit Socialista. Reitero, però no és moment d'entrar a confrontar ni a buscar explicacions. És moment d'intentar encara arribar a un acord amb el Partit Socialista. D'ells depèn. Vull dir, són ells els que es van comprometre a portar alternatives al text que finalment amb renúncies d'uns i altres hem mig o més configurat. Per tant, estem a l'espera d'això. I és evident que si jo ara entrés a discutir políticament amb el PSC facilitaria tot menys l'acord. I com que la voluntat de Convergència i Unió és facilitar l'acord, reitero, no tenim res més a dir avui per avui que estendre la mà i tornar a reivindicar la necessitat que el Partit Socialista hi sigui, no a qualsevol preu, no pot ser que tots ja hagin cedit alguna cosa i el Partit Socialista no vulgui cedir res. Per tant, ells també han de cedir, per ser-hi. A nosaltres ens interessa que hi siguin, però per ser-hi, tot home ha de cedir i hem cedit la resta, també ha de cedir el Partit Socialista. Algun? Entenc que al marge del PSC, per tant, l'acord amb la resta de formacions, si no és total, està molt a prop de tancar-se, que per tant la declaració de sobirania, si no és amb el PSC, tirarà endavant amb les altres quatre forces? Evidentment, la declaració amb o sense PSC ha de tirar endavant. És un compromís de la resta, no? També ho és del Partit dels Socialistes de Catalunya, perquè hi ha un contrasentit entre el que varen comprometre's al llarg de la campanya electoral i el que ara estan practicant. Hi ha un contrasentit per part del Partit Socialista, però reitero, jo no vull primar contrasentits ni vull primar si hi ha coherència o no hi ha coherència. El que vull primar és intentar arribar a un acord. Per tant, hi ha temps per l'acord. I el que espero i desitjo en nom de Convergència i Unió és que l'acord també sigui el Partit Socialista. Però ja he dit abans i repeteixo, això no pot ser qualsevol preu. Per tant, si finalment el Partit Socialista, per l'interès que sigui, ja l'analitzarem quan calgui, no hi vol formar part, perquè millor no li podem posar, al Partit Socialista millor no se li poden posar les coses per part de la resta per formar part d'aquest acord, si el Partit Socialista lliurement decideix no formar-hi part, doncs evidentment l'acord ha de continuar endavant. Jo voldria saber si la seva impressió és que hi ha voluntat d'acord per part del Partit Socialista i, d'altra banda, si una opció final pot ser que es voti per fragments, que es voti a trossos, com va passar amb el pacte fiscal aquesta declaració. Aquesta segona part crec que en termes reglamentaris sempre hi és. Per tant, va de suar i no en funció d'un acord o una predisposició política que crec que reglamentàriament, no crec que sigui diferent el reglament pel que jo recordo del Parlament de Catalunya, del Congrés dels Diputats, per la meva experiència parlamentària aquí, per tant això és possible sempre. Un grup parlamentari pot demanar votacions separades del fragment d'una proposta de resolució. I la primera part, ja he dit, el que havia de dir al respecte i no tinc que afegir res més. És a dir, tots hem fet esforços, crec que el Partit Socialista no els ha fet, és la meva opinió, i vostès saben que sóc d'aquells que públicament he tingut molt interès en que hi siguin. Per tant, m'ho miro amb tot el màxim carinyo respecte al Partit Socialista, però no n'hi ha prou amb mirar-se amb carinyo i no n'hi ha prou amb tenir interès nosaltres. Com deia abans, nosaltres ja volem que hi siguin. Ara, el que no podem, més enllà d'expressar aquesta voluntat, és substituir la capacitat de decisió del PSC de si vol o no hi vol ser-hi.
aquella possibilitat que s'havia apuntat de dilatar l'aprovació de la declaració, si fos possible afegir-hi el PSC, es planteja o vaja, tal com estan les coses, o caixa o faixa aquest dimecres? Jo diria que hi ha un terreny que ja correspon més al grup parlamentari. El primer pas és esperar resposta avui, al llarg del dia d'avui, per part del PSC amb les esmenes corresponents, i a partir d'aquí tindrem elements per analitzar si paga la pena o no. Torno a recordar-li que abans he dit que ens consta que el PSC ha demanat, i a vostè segur que millor que nosaltres, perquè ho hauran explicat mediàticament, han demanat una pròrroga a la presentació d'esmenes, no? Per tant, estem en aquest terreny, i la resposta a la seva pregunta no es pot donar si primer no coneguem quins són els textos i si aquests textos doncs necessiten d'una certa pròrroga o no. Nosaltres volem que es presenti aquesta declaració, tenim el compromís, el dret a decidir no és res més que recordar doncs que el poble de Catalunya pot decidir el seu futur col·lectiu. Reitero, parlar de sobirania no és res més que recordar que els poders de la Generalitat emanen del poble de Catalunya. Parlar de diàleg, com demana el Partit Socialista amb l'Estat, ja parla la declaració expressament de diàleg amb el govern de l'Estat, amb els poders de l'Estat. Per tant, creiem, com deia abans, que tots els aspectes que volia el Partit Socialista estan més que recollits. Sí, una pregunta d'obra, si em permet. Sí. No, coneguem l'enquesta, segur que està en la ment de tots els membres de l'executiva. És una enquesta feta en uns moments difícils, és una enquesta, i com a totes les enquestes són respectables, però ja sap que la darrera campanya electoral es van equivocar totes. Per tant, tot el respecte a l'enquesta, les enquestes desprenen sempre un aroma que una força política ha de tenir en compte, però no ha estat objecte de comentari. Iniciativa parlamentària els propers dies. El govern de la Generalitat té com a objectiu aquesta legislatura, però no per demà passat, la llei electoral. Però no ens enganyem. Amb la llei electoral, que jo he estat sempre un gran defensor, no de llistes obertes, sinó d'acabar amb llistes tancades, que no vol dir exactament el mateix, sistema alemany, ja saben, la tesi, no només personal, sinó de Convergència i Unió, això es farà, es presentarà aquest projecte de llei. Però no hi ha una mesura per la setmana vinent, no? Ni a més crec que sigui convenient que ara Convergència i Unió es llanci a presentar mesures la setmana vinent. Jo crec que el que cal és una reflexió profunda de tots els partits, que hauríem d'intentar col·lectivitzar, que hauríem d'intentar fer conjuntament, i que no passa només per Catalunya. Aquí tenen molt a dir els dos grans partits d'àmbit estatal respecte al finançament. Finançament, ja he dit, ja hi ha una nova llei. Ja no es poden fer donatius privats, ja s'han de fer públics, ja no es poden fer de societats que contracten amb l'Estat. Ja hi ha hagut un gran canvi amb el finançament. Tot el que ara ha sortit no té res a veure amb l'actual legislació sobre matèria de finançament dels partits polítics, però va més enllà del finançament. Fins aquests dies s'ha dit, escolti'm, que els imputats no figuren a les llistes, que els imputats cessin actualment, immediatament. Jo crec que els partits hem de tenir un criteri comú, no en funció de que l'imputat sigui senador del PP o diputat de Convergència i Unió, sinó que els partits hauríem de tenir una praxi política concordada que entenguéssim que pot exemplaritzar l'acció política davant de la ciutadania. Quan faig aquest interrogant sobre si els imputats han de plegar o no, n'he obert un altre. Estem disposats, també la ciutadania, que la política quedi per tant en mans de la justícia, en el sentit de que imputat no vol dir de cap de les maneres culpable, i potser fem culpable abans d'hora, quan en canvi la justícia no ho fa fins que no hi ha sentència amb una persona. Reflexionem, i no dic ni que sí ni que no, sinó que acordem tots plegats una praxi, que no l'apliquem perquè després els partits ens tirem els trastes pel cap i encara donem més mal exemple davant de la ciutadania. Si l'imputat és el PP, llavors la resta demanem que dimiteixi, però si l'imputat és nostre, llavors no demanem o no practiquem que es dimiteixi. Arribem a un acord. I qui diu sobre imputats, sobre altres qüestions, comissions d'investigació. Ara es plantejarà una comissió d'investigació a nivell de Madrid, etc. Arribem a un acord
en el que hi ha d'ofici quan hi hagi unes circumstàncies determinades, quan hi ha investigació judicial, cal comissió o no cal comissió? Són criteris que ens hauríem de posar d'acord, conscients de que la ciutadania reclama una praxi política diferent, conscients, molt conscients i molt preocupats, i aportant per part meva el perdó i la súplica de perdó que correspongui, de que les coses no van com haurien d'anar. També conscients de que els polítics no som els únics responsables. També conscients que hi ha alguns mitjans, alguns, que també ajuden a transmetre sovint la idea de que la política només és això. I quan hi ha propostes positives no s'expliquen. I conscients també d'una cosa, que cal separar molt clarament el que és corrupció del que és un ús partidari i polític, i del que és a vegades fins i tot invent de situacions que no són certes. Aquests darrers mesos hem tingut, sembla que hi hagi casos de corrupció reals, i en canvi hem tingut altres casos més mediàtics que judicials, i no es pot confondre una cosa amb l'altra. No es pot confondre, per tant, el que és una imputació, el que és una condemna, el que és un cas de corrupció, sigui personal, sigui d'un partit polític, amb el que és poder simplement instrumentalitzar com a resposta no sé què una determinada situació que no se sap si és certa o no és certa. I el joc brut és una cosa, la corrupció és una altra. Aquests res mesos hi ha hagut joc brut contra forces polítiques i corrupció. Presumpta corrupció, perquè encara no hi ha cap sentència que no hagi definit de cap, però presumpta. Per tant, hem de saber també distingir el joc brut del que és hipotètica o presumpta corrupció. Bé, senyor Duran, podria demanar-li en castellà un parell de declaracions sobre aquest esforç que li demana el PSC? Sí, hi ha alguna altra qüestió en català? Només voldria demanar si en aquesta reunió s'ha tractat la qüestió dels pactes més enllà dels que hi hagi al Parlament de Catalunya, de pactes de Convergència i Unió amb el Partit Popular en altres àmbits. No l'hem tractat, perquè jo crec que ja he llegit notícies diverses, però hi ha un principi que respecta a Convergència i Unió, que és el principi de subsidiarietat. I per tant, si a l'Ajuntament X de no sé quin municipi de Catalunya hem de governar amb uns i els altres, ho han de decidir sobretot la gent nostra d'aquell municipi. Per tant, no hem parlat d'aquest tipus de pactes, d'aquesta polèmica, bueno, polèmica, declaracions creuades, a vegades en un sentit o en un altre. Jo crec que hem de respectar moltíssim la voluntat de cada poble, voluntat que inclús pot canviar, no sé, Badalona pot començar amb una determinada posició Convergència i Unió i després, perquè sigui, canviar aquella posició. Per tant, això s'ha de deixar en mans dels dirigents locals, que saben millor que nosaltres el que els hi convé. Moltes vegades no pactar amb el PP, i potser el PSC està pactant amb el PP en aquell municipi o una altra força política. Quants pactes municipals han vist extravagants arreu del territori? Per tant, no n'hem parlat. La meva opinió personal és que aquí ha de ser molt important el principi de subsidiarietat, i per tant cada poble sap millor que no pas els dirigents a nivell nacional que li convé al respectiu municipi sobre pactes municipals. Perdó, la pregunta en català. Sí, en castellà. Perdó, sí. No. Sí, era sobre el tema del PSC, que vostè li demanava al PSC més esforç perquè aquest acord no es dilati. Sí, vamos a ver. Estamos en un proceso de negociación para presentar esa declaración en que todas las opciones políticas que han intervenido en la misma han cedido en sus posiciones, han aportado algo. En cambio, no es el caso del Partido Socialista. A nosotros nos sigue interesando y seguimos tendiendo la mano al Partido Socialista. Y precisamente porque son los únicos que en este sentido no han hecho el esfuerzo de renunciar a alguna de sus posiciones iniciales, le solicitamos al Partido Socialista que se sume al acuerdo, porque los planteamientos de diálogo con el Estado, los planteamientos de respeto a la democracia, los planteamientos de lo que debe entenderse exactamente por soberanía, los planteamientos de que cualquiera de las cosas deben hacerse en el marco de la legalidad, están perfectamente asumidos en la declaración. Por tanto, le pedimos al PSC un esfuerzo. Ahora bien, nosotros podemos pedirle ese esfuerzo, lo que no podemos hacer es sustituirle en la decisión de sumarse o no sumarse. Por tanto, nos gustaría muchísimo, creo que sería bueno para todos, también para ellos que se sumasen, pero si no lo quieren hacer, pues ellos tendrán que asumir esas responsabilidades y en su momento tendremos que discutir el porqué político de su posición. Mientras tanto, no cabe a Convergència i Unió otro discurso que solicitar al PSC que se sume a esa declaración con sus planteamientos y con renuncias, como todos hemos hecho a los planteamientos que inicialmente teníamos por nuestras partes respectivas.
Sí, en castellà també m'agradaria demanar-li, sisplau, la reflexió que han hecho en torno pues, a los últimos casos de corrupción que han saqueado la política, concretamente pues, después de que se haya conocido los últimos datos del caso Bárcenas. Gracias. Vamos a ver, en primer lugar, expresar una sincera preocupación y una humilde preocupación, porque somos conscientes que la separación entre sociedad y política, la crítica de la sociedad respecto a la política, es cada día más grave. Y nosotros creemos que en un sistema democrático la política es necesaria. Por tanto, lamentamos y expresamos nuestra tremenda preocupación por lo que está sucediendo. Sabiendo que de lo que ha sucedido hay de todo, hay presuntos casos de corrupción que la justicia debe investigar y concluir, y que ha habido también juego sucio. También ha habido ambas cosas a lo largo de estos días. Y nos gustaría que en el futuro fuéramos capaces, a nivel de Estado, de llegar a una serie de reglas de juego que definieran la praxis política, pues no sé, por ejemplo, comisión de investigación, que la haya siempre que se den unos supuestos. No si es del PP y tiene una mayoría, o es del PSOE y tiene una mayoría, o tiene los apoyos, se da o no se da la comisión de investigación. Que el imputado deba desaparecer de la política, pues estar todos de acuerdo que eso sea así o no sea así, y no utilizar el que un partido lo haga o lo deje de hacer como un instrumento de erosión política, que a la vez lo que hace es erosionar más todavía la credibilidad de la política ante el ciudadano, y ocuparnos de aquello que debe preocupar y ocupar, y nos ocupa y preocupa, que es la crisis económica, no dejar de atender esa reflexión de cara al futuro, con lo que es algo que preocupa, porque además todo lo que está saliendo estos días en los medios de comunicación son hechos de hace 10, 12, 14, 15, 16 años, por tanto salen en momentos en que el ciudadano está sufriendo más que nunca la consecuencia social de la crisis, y por eso todavía lo encaja de manera más crítica respecto a la política. Por tanto, expresamos nuestra preocupación en aquello que pueda atañer a nosotros. Lo que hago es, por enésima vez, es pedir disculpas, pedir perdón con humildad, pero al mismo tiempo reclamar también de los medios de comunicación, porque no todos tienen el mismo criterio, el mismo sentido, que ayudemos todos a intentar no salvar el sistema, como si el sistema fuese algo cerrado, sino que en democracia, reitero, no hay alternativa conocida que no sea la de los partidos políticos. Y donde ha habido un proceso que al final se ha hundido el sistema, han venido nuevos partidos que han sido tanto o peores que los anteriores. Por tanto, lo que hay que corregir es la actual praxis política para recuperar esa perdida credibilidad, esa pérdida de credibilidad que los partidos y los dirigentes tenemos más que nunca en estos momentos. Res més, doncs moltes gràcies. D'aquesta nit em torno a anar a Xile, si passava per molts casos de malalt.